Bona nit a tots i benvinguts a aquest acte de presentació oficial de les Capitanies 2017 que representaran les nostres festes de moros i cristians en honor a la Mare de Déu de la Sant Creu. Sense cap dubte, estem davant de l'acte que fa obertura del que són les nostres festes majors i contem ja les setmanes que ens queden per a que arriben les grans dies. Això és el content real. M'agradaria donar l'enhorabona als capitans i capitanes per dur endavant aquesta important tasca que és representar les nostres comparses. De segur que tot el treball i els nervis es veuran recompensat en majúscules. Simplement un consell, disfruteu-lo a tope. Ara la família festera vol donar l'enhorabona a un fester de la comparsa Cristians, abans estudiant, i músic percussionista del Cimo, Jorge Ureña Andreu, subcampió d'Europa a la prova de txandó masculí el passat cap de setmana a la pista coberta de Belgrad. Tinc la certesa que ho faràs molt bé i gaudirem tots del teu pregó, perquè el que es fa en el cor sempre arriba al cor d'aquells que ho escolten. No tinc cap dubte que ens hauràs preparat un pregó a l'altura de la teva personalitat, inquietuds i compromís en la societat i en el poble, plena de continguts i missatges que ens arribaran molt dins i ens faran recordar aquesta promoció. No hi ha una paraula per a descriure la personalitat de Paco, perquè són tantes les organitzacions i centres municipals en els que participa que tots ells han volgut fer-me arribar unes paraules que descriuen part de tot allò que es podria dir d'ell. Persona festera en l'anyatja i estudiant des de naixement, participant tota la seva vida activament en la festa d'Onic. Apuntava durant els últims anys de l'ambaixadera estudiant, que s'ha retomat després de molts anys de lluita en el caixó. Polident de pura cepa, amant de les tradicions i cultura del nostre poble. No ha dubtat en col·laborar activament en associacions tan compromeses com l'Associació de Reis Mags d'Onic, en la que ja de molts anys ha passat per moltes funcions dins de l'associació, formant part de la directiva, organitzant les cabalgates anuals d'eixeria tan especial per a tots, grans i menuts. I això es pot fer únicament quan creure en alguna cosa i en el benefici que això ens aporta a tots els nivells. Estic segura que Paco ho fa perquè realment ho creu i perquè ho sent. Músic compromès en llarga trajectòria dins del Cimo. Què hi ha més important en la festa que la música? Pues el nostre pregoner d'enguany ho engloba absolutament tot, per lo qual no podem pensar en algú millor que ell per a que siga responsable d'obrir les nostres festes de moros cristians 2017. És un orgull també per a tota la comparsa d'estudiants que sigui un membre d'esta comparsa en el seu 150 aniversari de la seva fundació, el pregoner d'aquestes festes. A més, dona la casualitat que fa 10 anys va ser capità de la seva comparsa amb la seva esquadra. Crec que ja és hora de donar pas al verdader protagonista d'aquest moment tan important per a nosaltres, el pregó de festes. Endavant, Paco, i molta sort. Amb una quitxada. Bé, col·legues i festers, capitans, amics i família, companys, molt bona nit. És un orgull el fet d'estar esta nit ací per a fer el pregó de les festes del meu poble. Festes en les que participen com a fester des que vaig néixer i com a músic des de no fa tant. He de dir que dirigir-me al poble d'Onic en aquest acte mai ha sigut una de les coses que em feia massa il·lusió. De fet, mai me ho havia plantejat fins que em van proposar ser el pregoner d'enguany. Entonces va començar el cupet de l'escola. Des d'aquest moment, i sense poder evitar-lo, en cada moment he pensat en què dir o què no dir, a qui dirigir-me i com. Però bé, vaig a començar a començar per el principi. Com sabeu molts, a Elda celebra festes de moros i cristians durant els últims dies de maio.
L'any passat, per aquestes fetges, estava fent faena allí. I en un cafè entre companys, en el demà del pregó, va comentar que l'havia fet una coneguda periodista y van a comenzar por lo típico, que si había estado bien, que si había estado mal, que si era un rollo, que si fue largo. Entonces, yo vaig dir que jo l'havia vist per televisió, de fet l'havia vist per televisió, perquè tenia que anar prenent notes per avui. Entonces van a començar les preguntes. Van preguntar que per què feia jo pregó, que qui era jo venir, que si era l'alcalde, van arribar a la pregunta. Vaig respondre que jo no era ningú especial en mi, que només era un polidenc més, fester i músic com qualsevol d'ells. Que a mi no fa falta ser ningú famós per a fer el pregó. Què millor que un fester del poble per xerrar de les seues festes. Per això, vull donar les gràcies al meu germà Carlos i a la directiva que hi havia en aquell moment en la comparsa per pensar en mi i presentar-me. També vull donar les gràcies a la meva família per haver donat menjar festa des de ben menut. Perquè en ma casa, al igual que la majoria de les cases d'Onil, es viu la festa amb intensitat. No podríem entendre-la sense involucrar-se i formar part plenament en ella. Com no anava a ser fester? O millor encara, com no anava a ser estudiar coneixent de la família on vinc? I parlant de famílies, el meu amic Raulet habitualment sol dir una cosa. Ell sol dir així en plan cachondeo, diu: mare Paco, imagina que m'ho corrent de l'estudiants. O pitjor encara, imagina que m'ho corrent de l'estudiants i m'ho apuntem a una altra comparsa. És capaç que es desperta alguna va passar nostre només per vindre a guardar-nos la verdad. Si me'n recorda com si fora ara d'anar a Can Abuela, a Maria Laia, i estar tot ple d'escarapeles, bolliques, xorreres. Ella era l'encarregada de fer-les per a tota la comparsa quan eren més de 700 estudiants, més o menys com ara. I si no, Matia Cristina va pagar tota la vida quota d'home quan les dones no pagaven. Sempre dia que volia aportar el màxim per ajudar a la comparsa. Cal dir que mai va eixir a la festa. Per altra banda, m'abuelo Ramoncín va ser, durant alguns anys, sargento dels Morts Músics. També va cantar, durant molts anys, uno dels goig a la Mare Déu de la Sala. Vivia la música com si fora la sang que li corria per les venes, i mai va ser músic. El recorde com si fora ara, xiulant i recolzat en una valla durant la moguda de Gandes, sempre al costat de sa abuela Teresa, de la seva germana Teresa. De segur que estaria molt de l'anit de mi si m'haguera conegut com a músic. Els únics que no podria ubicar-los en el món de la festa són a m'abuela Carmen i a m'abuelo Pepe. Però que sí que sé que sense ser festers eren uns colibets com els que més. I això que uno era de Sevilla. Això em porta a fer-vos una pregunta. Quina és la verdadera raó de les festes de morts i cristians? Sí, tots sabem que és en commemoració per la Reconquesta i sempre és en honor d'alguna Mare Déu o algun sant després d'atribuir-li algun vinagre. Però la veritat, jo crec que les verdaderes causes, les quals aquestes festes han perdurat al llarg del temps, són la tradició i les emocions que es provoquen. Són unes tradicions lligades a la família i als amics, que ens porten grans sentiments d'emoció al participar en qualsevol acte. I sempre es fan recordar algú del qual ja no podem disfrutar. Segur que tenim més un sentiment d'estos que tots vos ve al cap en algun moment fester. Com a músic, tinc la sort de poder acudir a un d'aquests moments tan emotius cada 23 d'abril. 23. És que la manera. I
I no és el que tots esteu pensant. No és el d'anar a veure entrar la Mare de Déu al portal. Es tracta d'un acte que no és prou desapercebut per quasi tots. Només una xicoteta part del poble tenim l'orgull de poder participar en ell. Es tracta d'acudir amb la banda a rebre a la Mare de Déu al portal i així tocar un passadoble marcial des del local d'assaig. Encarar l'avinguda fins a la plaça, girar el cantó de la torre per enfilar el carrer Major i veure a tot el poble reunit i apretat en tan sols 2 carrers. Vos estic muntant i me s'estan posant els peus de punta. I t'ha de girar. Una altra vegada que per als músics és el de la vida dels foguers. Eixe moment que està tota la plaça plena de gent esperant que comenci la banda a tocar. Dona l'entrada al bombo i ara sí que sí. Ara ja estem en festes. Vas tocant, vas pegant la volta al poble en flames. Que deuen aquestes paraules que acaba de dir, en flames. Veu les cares de la gent, cares plenes d'alegria i germanor. És una nit de festa per a tot el poble, sigues o no sigues fester. Bé, fins ara vos he descrit alguns dels actes que qualsevol músic d'Orient podria dir que són els millors per a ell. Però si ens demanaren que farem una llista dels moments que més ens agraden, estic totalment segur que quasi totes les llistes i ocupant les primeres posicions està l'acte de la moguda de bandes, el solo de Friscorno i el contracant de Bombardí durant l'himne regional, les melodies conegudes per a tots els polivencs de l'himne de la Mare de Déu i el Nostre Senyor Rodat, juntament al Fandango d'Onil, que componen el tercer centenari, o el guitarrando i posterior pujat d'un bon passador. Tot això són moments que, si per a la gent del públic vos són emocionants, imagineu-vos per a la gent que estem dins sentint les vibracions dels instruments a pocs metres. Tinc que dir-vos una cosa. Anar amb mon pare a este acte i al de rebre la Mare de Déu són 2 de les raons per les quals vaig decidir fer-ho de músic. Una altra cosa que em causa molta emoció i tornant a les tradicions familiars és la de repartir amb el meu germà les catalanes de Mistela cada volta que passa la meva comparsa per el Serrall. Això ja ho feia ma tia Cristina i abans d'ella son pare, el tio negre borrasca quan per allí passava l'entrada. I això em porta a recordar una història que els més veteranos coneixereu. Anècdota que així mateix on estic jo ara ja us han contat altres pregoners, però crec que jo tinc el dret i l'obligació de tornar-la a recordar. La veritat que no sé l'any exacte, però tinc entès que va passar durant la dècada de 1890 a 1900. Uns dies antes de festes, la comparsa d'estudiants, després d'una discussió per quina banda contratar o quina no, va decidir que aquest any no participàvem en les festes. Va arribar el dia 29 d'abril, perquè antes d'entrar a fer el 29 d'abril, i quan la resta de les comparses estaven disposades així desfilant, un estudiant va pensar que això no podia ser, que no es podia permitir el lujo de que una comparsa desapareixera així com així. Entonces, va agarrar a la família, els va ataviar a la brigada la xiqueta i dona, que per cert estava en estado, i amb calçoncillos llargs i levitas xiquets. Com una més de la família, també va agarrar a la burra, li va posar els pantalons i un sombrero de palla i el va presentar en el portal amb la bandera. Quan li va tocar eixir a desfilar, ho va fer com els anys anteriors, però això no va ser tot. Segons anava desfilant per el poble, anaven afegint-se més estudiants. Quan va acabar d'entrar, no faltava cap comparsista. Gràcies a este home i a la seva família, la comparsa no es va perdre. Si fem un arbre genealògic de la comparsa d'estudiants, d'este home hi serien les branques més grosses, que avui en dia estan representades en moltes de les famílies de la comparsa, ja que aquests xiquets de la burreta eren el tio Paloni, el tio Saura Borrasca, el tio Malanda,
la tia Piua i el tio Negre Borrasca, el meu besavi, el que us he anomenat abans. Bé, i una vegada complit el deute amb els meus avantpassats, tornen al temps actual. Per a parlar-vos d'una de les coses que a tot fester es proporciona grans sentiments d'emoció. No és altra cosa que fer la capitania de la teva comparsa. Això ho vaig poder comprovar, com ha dit la presidenta, fa 10 anys, quan juntament els meus amics de l'esquadra Menfort van ser capitans dels estudiants. Aquell any va ser meravellós. Un dels millors anys festers de la vida, ja que totes les persones del meu voltant van participar per a fer-ho possible. Per això vull aprofitar per a donar-vos les gràcies. Dins d'aquest grup he d'incloure els meus companys de la banda. Gràcies a vosaltres vaig gaudir de la millor entrada de la vida. Com no, també he de donar les gràcies a Pau. Aquell any ens va dedicar el seu primer passadoble. En aquell moment ja vaig pensar que seria el primer d'una llarga i premiada llista de composicions. Gràcies, Pau. Així que, capitans, a més de donar-vos l'enhorabona i desitjar-vos que enguany siga el millor any fester de la vostra vida, amb el vostre permís, vaig a donar-vos un consell. Gaudiu de cada moment. I si teniu que demanar un favor, no dubteu, feu-ho. De vegades, les coses que es fan en el cor són així millor que les que es paguen. I si no tens amics i família per ajudar-te a disfrutar fent-ho, com sol dir-se, els diners no llueixen. Una altra de les coses de la qual em sent molt de venir és de que l'any passat els capitans dels estudiants pensaren en mi per una balla de bandera. Ja havia ballat la bandera de la meva comparsa en altra ocasió, com a capità, però esta volta m'ho van demanar com a mi. Això va fer que ho visquera d'una manera diferent i emocionant. Per a continuar xerrant d'emocions, estan aquests moments, com us he dit abans. Aquests que ens fan recordar algú que ja no està entre nosaltres. Aquestes persones solen ser iaios i iaies, tios o ties, que per llei de vida havien de deixar-nos tard o prompte. Però tots tenim algú que per edat no tenia per què haver-nos deixat tan prompte. En el meu cas, com estareu sospitant, estic xerrant del meu amic Jordi Ortega. L'any 2015 va ser... L'any 2015 van ser unes festes plenes d'estos moments emotius els quals estic descrivint-vos. Estar tal dia com avui, sentat ahí, preparat per a tocar, i veure a l'escenari una caïra només ocupada per una manta de bolo i una espada. O pujar desfilant per el portal el dia de la volta amb les quadres sense pressa dels biscaïns. O veure un cavall sense jinete obrir l'entrada de la comparsa dels moros. O donar-me compte que un amic biscaí està ballant la bandera dels moros. Un altre fet que em va commoure aquell any va ser el de veure baixar a Tito per la costera del Polo, disposat a desfilar amb la bandera juntament amb la seva família. Tots aquests sentiments van ser durs en el seu moment. Ho van ser recordar-los per escriure'ls i molt més contar-los aquesta nit. Però el que està clar és que valen per a recordar a estos amics i totes les històries viscudes amb ells. Crec que mentre les recordem seguiran vius al nostre cor i presents en la festa. M'agradaria que aquestes paraules valgueren com un xicotet d'homenatge per a ells. I ara bé, segur que algun estudiant està pensant que amb el que fer que doni en el Temiga i l'ambaixada de l'estudiant i avui ni l'he nomenat.
Pues la veritat, que hasta que no li vaig preguntar a una amiga de què podia xerrar en el pregó, ni me'n vaig recordar. Em va dir, per què no fas l'ambaixada de l'estudiant? Sí, home, em vaig a fer l'ambaixada de l'estudiant en el pregó. Pues seria un puntazo actual fent el pregó i jo em vaig fer la rèplica. Cal dir-vos una cosa. Les dues coses són prou més de 4 destrelletats dient tonteries i ficant-se en la tenda. Tant l'ambaixada com el Temina són dos instruments per a fer comparsa i festa. També serveixen per a fer una crítica constructiva en tot el món, encara que algú se li oblida. En ells participem estudiants de diverses escoles, edats i creences. Per això les reunions a voltes són prou difícils, perquè està el que parlaria de tot i de qualsevol manera. Us diuen sang, hi ha que fer sang, i altres, i si li pegava no s'han fet. I si per una cosa es caracteritzem els estudiants, és per ser cabotes i pensar que la nostra idea és la millor de totes. Però al final sempre arribem a un punt en comú i el resultat és el que podeu llegir i veure tots els anys. Així que si teniu alguna reclamació, jo també forme part d'aquest grup, la qual cosa em sent molt orgullós. I si d'una cosa hem d'estar orgullosos tots els festers, és de les persones que estan ahí sentades en primera fila. Estic referint-me a socis d'honor. M'agradaria donar-vos l'enhorabona perquè tot fester voldria arribar a viure tota la festa que nosaltres portem. Però tot no van a ser alabances per a vosaltres. Tinc una reprimenda. O més que una reprimenda, el que vull és demanar-vos un favor. Lo d'esta nit és un homenatge per tots els anys viscuts com a fester. No és la jubilació festera. Podeu, és més, necessitem que continueu participant en la festa i ensenyant-nos a fer festa. Ara, aprofitant el moment i l'ocasió, aneu a permetir-me que m'agrada la llibertat de fer una cosa que la majoria de la gent no solen fer-ho i haurien de fer-ho més a menut. Vull donar les gràcies als meus pares, Paco i Mari Carmen, per haver-nos inculcat des de ben xicotets, tant a mi com al meu germà, els valors per a ser el que avui som. Dins d'estos valors estan inclosos els sentiments per les tradicions del nostre poble. I per acabar ja, vull fer meues unes paraules que un gran amic m'ha escrit per a donar-me ànim i apoyo per avui. La fiesta son corazones uniformados, son sentimientos a flor de piel y un hermanamiento como ningún otro acto es capaz de lograr. Com us haureu donat compte, en cap moment he volgut donar-vos ninguna lliçó d'història. Tampoc he volgut fer una cronologia festera. I molt menys dir-li a ningú com té que fer les coses de la festa. Cadascú se l'aprèn a la seva manera. I tot fester és important, des del que acudís a tots els actes com el que acudís a tan sols un. Només he volgut expressar què són les festes de moros i cristians a mi. Emocions i tradicions. Per cert, des d'esta nit tinc una altra per afegir a la llista. L'emoció i la satisfacció de ser el pregoner de les festes del meu poble. Gràcies i molt bona nit.